jo veig amb els retirs i amb les sessions que la gran falta de la humanitat és sentir-te escoltat. O sigui, i sentir-te escoltat sense judici. Sí, bueno, és això. És a dir, és explicar la teva vida. Potser la persona t'està explicant una cosa que tu trobes tan normal i a la persona li surt plorar perquè no ho ha explicat a ningú d'aquella manera i està allí en un grup que tots l'escoltem i no l'estem jutjant i la persona ja se queda relaxada i potser ja se li va la meitat del problema. Que a vegades no cal expressar-ho en paraules, no? O a vegades no cal explicar, no cal explicar la vida tampoc, que la gent no es pensi que també s'ha d'explicar la vida al retir, no. Però a vegades és l'espai que et sorgeix de ganes d'explicar coses que sents, no?